Va, doncs ens expliqueu una miqueta com esteu. No, vale, hem de parlar. Sí, com... Molt nerviós. Una mica nerviós, no? Per començar ja i que ha sortit tot bé, com ha de ser. Bueno, pues, Expliqueu... després de tot el treball, no? Pues, de tot l'esforç, ja hem aconseguit el que volíem, no? Treure bona nota i tal, i tot el que ha vingut després, pues, com agrair l'esforç, no? I una bona recompensa, jo crec. El reconeixement, no? Tot l'any de treball, pues, a veure què surt. Una mica perduts, però no sabem què fer. Sí, a veure... Jo crec que venim amb el xip de, bueno, que sigui el que sigui i que això, que a disfrutar del moment. Sí, serà una experiència nova per explicar. I ja està. Esperem que vagi bé. Segur que sí. Gràcies, nois, fantàstic. Hola, molt bona tarda a tothom. A continuació explicarem el nostre projecte empresarial que rep el nom de Tot Aquí, segones de primera. Tracta d'una botiga especialitzada en tot tipus d'articles de segona mà. Qui som? Tot Aquí està format per un equip de professionals que són els següents: Sandra Sánchez, Celia Esquís, Anna Sánchez i jo, Xavier Travé. Tots quatre som estudiants del Centre d'Ensenyament Adulting de les Millers. Ens considerem emprenedors, amb molta iniciativa i amb ganes de prendre coneixement. Now you're caught between what you can't leave behind and all that you may never find. So fly, just fly one time. Què tal? Bueno, pues després de 4 hores tancats a l'auditori gran, hem sigut premiats per doble vegada, un per la millor idea i l'altre per la tercera millor idea viable. Doncs agrair als meus companys de tot l'esforç, també al professorat de l'EduCEM, a la directora que ha vingut i també a tots los familiares que hay por aquí, Ingrid, María, exalumnos de l'EduCEM, padres que nos hicieron la cena i això que, bueno, que realment, més que el premi, bueno, jo almenys m'emporto una experiència de conèixer gent interessant, gent amb qui compartir i que gràcies a tothom per aquesta... Que no ens ho creiem, no ens ho creiem. Ho he dit tot ja, no? O sigui, ja està. A veure, la claca, la claca.